El ple de l'Ajuntament de Banyoles va ratificar aquest dilluns l'acord de la Comissió de Nomenclàtor de batejar com a Parc de l'1 d'Octubre un espai situat al sud-oest de la ciutat. D'aquesta manera es donava resposta a una demanda que havien efectuat repetidament els grups de l'oposició, que volien que la ciutat dediqués un espai públic a aquesta data rellevant a la història més recent de Catalunya. Malgrat això, el punt no va comptar amb la unanimitat dels 17 regidors que conformen el plenari, ja que un dels dos regidors de la CUP es va abstenir per fer palès que, tot i estar a favor de la iniciativa, haurien preferit un espai més cèntric i concorregut. Però sí que ens hagués agradat que l'espai fos un altre, que fos més cèntric i que fos més digne. Entenem que per l'ús que se n'està fent actualment d'aquest espai i per la ubicació respecte al centre no contempla o no respon a les necessitats d'aquest reconeixement ni a la nostra demanda. Per la seva banda, la portaveu de Junts per Banyoles va demanar que el nou espai s'hi col·loqui algun element identificatiu ben visible com un monolit i que s'hi faci un acte d'inauguració a l'alçada. Inicialment, tant la CUP com Junts per Banyoles havien posat sobre la taula la possibilitat de batejar amb aquest nom la petita plaça que s'ha creat darrere l'església de Santa Maria dels Torers amb la remodelació del carrer dels Valls i fins i tot havia sortit la possibilitat de canviar de nom al passeig de la indústria. Finalment, l'espai escollit és un petit parc entre els carrers Odet Amigó i Josep Maria Coromines, molt a prop de l'Institut Pla de l'Estany.